Faltava poc pel dia de Reis i la Mila no sabia què demanar. Tenia un mòbil nou, jocs, nines, pel·lícules, de tot. Què li podia faltar? Havia de ser alguna cosa magnífica, espectacular. Com que havia sentit que als llibres hi ha totes les respostes, va pensar en visitar la biblioteca per mirar de respondre al seu dubte. Aquella mateixa tarda va anar a voltar entre les prestatgeries, buscant llibres sobre regals i reis, criatures fantàstiques i meravelles espectaculars. Va trobar-ne molts i, tot llegint, es va despistar i se li va fer tard. El vent bufava fora, però entre els llibres s'hi estava tan bé. Va fer un badall. Els ulls se li van tancar. «Vigila!», va dir el llibre obert en veure que la Mila balandrejava el cap. La noia es va despertar de sobte. El llibre li havia parlat? «No, sóc jo!», una noia minúscula, amb cabells que li queien com un vestit, va sortir dels fulls aletejant com una papallona blauenca. «Tinc la solució al teu problema», va dir. «No demanis res per tu. Pensa en què necessiten a casa teva». Necessitaven moltes coses. El pare volia reformar la cuina per cuinar més a gust i la mare volia un cotxe més ràpid per arribar abans als llocs. Podrien els reis fer aquells regals? No ho sé. Els reis són màgics, però no ho poden fer tot, va dir la fada. I és bo que sigui així, perquè ningú hauria de tenir tant de poder que pogués fer qualsevol cosa. A la Mila li va semblar raonable, però no li arreglava el problema. Llavors la fada li va dir: «Potser els meus amics et poden ajudar». Li van guspirejar els ulls i una bombolla de llum els va embolcallar. Quan la llum va tornar a apagar-se, la Mila va veure que havien arribat a un castell de pedra blanca i teules vermelles. Allà es preparava un banquet fabulós per l'aniversari de la princesa i hi havia un gran enrenou. A la cuina, el drac donava ordres a en Patufet i el gegant del pi. En Patufet, si no vigilava, queia dins dels plats i el gegant del pi aixafava les olles sense voler. També hi havia Sant Jordi, però no parava gaire atenció i xerrava amb tothom. El drac, que era un gran xef, va perdre els nervis amb els seus ajudants, va fer una flamarada enorme i va gratinar 20 lasanyes de cop. Tots van callar i es van concentrar en pelar patates. «Vell i savi drac», va dir la fada, «tu que en saps de cuina, creus que els reis podrien reformar la cuina dels pares de la Mila?» «No ho crec», va respondre el drac. «Les reformes les saben fer els manobres, però no els reis. Els reis ho compren tot de nou». La Mila estava decebuda. «Ara bé», va afegir el drac, «els reis saben molt sobre transports, perquè sempre estan viatjant. Pregunteu a la princesa». La Mila es va quedar al festí, que va anar molt bé, tot i que, segons el drac, l'arròs estava un pèl passat. A les postres, la nena es va apropar al cap de taula, on estaven Sant Jordi i la princesa, i va preguntar: «Disculpeu, majestats, creieu que els reis poden portar-me un cotxe nou?» Sant Jordi no sabia gaire de cotxes, perquè sempre anava en cavall. «Ton pare, el rei», va dir l'heroi a la princesa, «sabia fabricar un cotxe?» La princesa no ho creia. De cotxes en saben molt els japonesos i els alemanys, però els reis no. S'ha de ser enginyer per dissenyar un cotxe i mecànic per fabricar-lo. La Mila es va enfadar i va dir: «Per què serveixen els reis si no saben fer res?» La princesa va posar mala cara. El drac es va endur la Mila a ballar per evitar un incident diplomàtic. Després del ball, la nena es va dormir sota la seva ala perquè ja era tard. «És l'hora de tancar», va dir una veu. La Mila es va despertar entre els llibres.
Estava a la biblioteca. Havia llegit molt sobre què poden i què no poden fer els reis, però encara no sabia què demanar. Tot i això, pensant en les converses que havia tingut, li van venir al cap un parell d'idees per la seva família. Va córrer cap a casa per escriure la carta. El dia de Reis, a casa seva, tothom es va aixecar ben d'hora. A sota de la finestra hi havia 3 sobres. La nena estava nerviosa. Haurien entès els reis les seves instruccions? La mare va obrir el seu sobre. Hi havia la inscripció a un curs de cuina. Així podria ajudar el pare a cuinar. El pare va mirar el seu sobre. Hi havia la inscripció a un curs de massatges. Així podria ajudar la mare a relaxar-se i no tenir tanta pressa per arribar als llocs. Només quedava el sobre de la Mila. Quan la nena el va agafar, el va trobar molt primet. Què hi hauria per ella, finalment? El va obrir i a dins hi va trobar un carnet per la biblioteca. Primer se'l va mirar un pèl moixa. Vaja, va pensar, quina cosa més espectacular. Però tot d'una, durant un segon només, li va semblar que el carnet aletejava entre els seus dits com una papallona blauenca i brillant, i va haver d'agafar-la ben fort perquè no se li escapés. Llavors va comprendre que encara que tenia moltes coses, un mòbil nou, jocs, nines, pel·lícules, no tenia res com allò. Allà hi havia ales per volar molt lluny, amb uns improbables plens de personatges sorprenents i savis, la clau per obrir totes les portes, la resposta a totes les preguntes. Ara sí, realment, podia dir que ho tenia tot.